A la secció de gènere negre avui l'adaptació cinematogràfica del llibre Vides encreuades de Don Tracy. Vides encreuades de Don Tracy és una novel·la sobre un atracament a un furgó blindat i és la història d'un individu que retorna a la seva ciutat després d'anys d'haver estat fora, retroba la seva exdona, que en aquell moment està amb un gàngster local, i ell i el gàngster munten un atracament al furgó. I, a més, hi ha la lluita de tots dos per aconseguir la dona. D'aquesta història se n'han fet dues pel·lícules. Una és El abrazo de la muerte, del Robert Siodmak, una de les grans pel·lícules del cinema negre clàssic, protagonitzada pel Burt Lancaster. I també, molts anys després, Steven Soderbergh en va fer una nova adaptació que es diu Bajos fondos. A la parada de coches. ¿Y qué fuiste a hacer allí? És imperdible el treball de Burt Lancaster en la primera adaptació, que és realment un treball excel·lent. Así se habla y así se debe proceder. Muchachos, perdonadme, pero me está esperando mi chica.